cada vegada els educadors, els docents i els investigadors som més conscients que la formació és una de les línies privilegiades de transformació. La universitat pot ser el catalitzador tant per obrir els ulls d'entorns clarament en riscos sistèmics, com els actuals, com per redefinir quina podria ser el propòsit vital i la funció d'aquests professionals. Està en les nostres mans no només formar professionals competents, sinó també professionals conscients que, a més de tenir la competència cognitiva i la competència d'habilitats, han de poder també donar un servei al bé comú a través dels grans reptes de l'agenda de la sostenibilitat.